Veus a punt, vestuari d'època i passos de ball ben apresos, tot preparat per l'estrena al teatre principal d'aquest Faust. La inquietant i sorprenent òpera del francès Charles Gounod, que s'inspira amb el savi creador d'un pacte amb el dimoni a canvi de la seva ànima per tal d'aconseguir l'eterna joventut. Faust, primer de tot, que és una història meravellosa, és una història intemporal, és una història, de més, molt actual i que en la part visual pues, sí s'ha modernitzat una mica. S'utilitza molt il·luminació, s'utilitza molt mèdia, projeccions de vídeo, fotografies. Feia 16 anys que no es representava a Mallorca i ara un centenar de cantants i actors donaran vida a aquesta obra. Que és un espectacle molt interessant, i posant tot el cor. Una posta en escena muy moderna també, muy joven. La peça es podrà veure aquest divendres i es repetirà el diumenge. Una bona manera d'estrenar temporada, gaudint d'una de les millors òperes franceses que s'han escrit mai.